Unes 300 persones s'han manifestat pels carrers de Tortosa durant este 1 de maig, una de les poques manifestacions que se continuen fent a Catalunya en ciutats que no són capitals de província. La principal reclamació d'enguany demanava jornades laborals més curtes de 35 hores i un augment dels salaris. Des dels sindicats han alertat de les pèrdues de drets laborals en les noves indústries instal·lades darrerament al territori. Davant la creixent industrialització, denuncien que algunes empreses se volen deslocalitzar a les Terres de l'Ebre per pagar menys salaris, ja que se volen despenjar dels convenis col·lectius que els pertoca. La conclusió que podríem prendre és que aquestes empreses el que venen és deslocalitzar-se a les Terres de l'Ebre per pagar menys salaris. També podem arribar a les 37,5, que és el que s'està treballant i parlant amb la patronal i amb el govern. Per tant, podem reduir la jornada i podem treballar millor. Tenim la taxa d'aturats més elevada de la Unió Europea, sobretot en joves i aturats de llarga durada, per això demanem més ocupació. I també de més qualitat, no? Algunes de les reivindicacions concretes que més s'han fet sentir durant la mobilització han estat les dels treballadors de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, que demanen que se'ls dote de recursos necessaris per poder tindre la viabilitat econòmica i financera que necessita el centre. També els treballadors de Palmar de Roquetes van denunciar incompliments laborals per part de l'empresa. Si nosaltres des de l'hospital el que volem dir és que se'ns doti dels recursos necessaris per a que poguéssim tindre la viabilitat econòmica i financera que necessitem actualment. Vale? Necessitem que se'ns donin recursos per a poder portar a terme tota l'activitat que els professionals de l'hospital estem realitzant de fa molts anys. Estamos reivindicando a los derechos de los trabajadores porque llevamos del 2014 yo trabajando de ahí, entonces estamos pidiendo a los derechos de los trabajadores y los jefes de los trabajadores y ya cuando hace dos años hemos hecho un comité con el CSO, entonces todos los trabajadores los que estaban afiliados con nosotros la han echado fuera. La marxa per l'Avinguda de la Generalitat va acabar a la plaça de l'Ajuntament amb la lectura dels manifestos.